El Parlament Britànic ha aprovat la segona pròrroga del Brexit quan falten només unes hores per a la cimera europea que se celebrarà demà a Brussel·les. S'hi debatrà aquesta petició britànica. Mentre Theresa May s'ha reunit avui capvespre amb el president francès Emmanuel Macron en la ronda de contactes que manté per convèncer els líders europeus de la importància d'aquesta nova pròrroga. Segons fonts de l'Elisi, però, França estaria disposada a oferir l'ajornament del Brexit, però un any li semblaria un termini massa llarg.